quant temps fa, vale, que parlem al grup d'amics de qui té el cap més gran. Molt. Fa anys que em diuen que tinc un cabolo increïble. Tio, hem de fer una competició de caps que, de fet, és l'única competició que guanyar no és guanyar. Has de quedar a mitja taula. Llavors... Has portat un metro? Abans de posar-me el cap, Sí. tu això què m'ha dit? No, són només els primers 5 centímetres. Ho he utilitzat fins aquí. Llavors he pensat de fer-ho sempre que ve un invitat. Demà Fareu un rànquing. Farem un rànquing infinit de tota la temporada Guapo. i hi haurà el més cap gros Hola. i el que té el cap més petit. Són 56. 60. Cabezón. 58. 57. I tu, Pep, ets un cap petit.